Potser escolteu el cant dels ocells. Estic aquí envoltat d'aquest verd, al Parque del Retiro, a Madrid. Està preciós, està preciós. És dilluns 22 de juliol. Ahir al vespre, a les 10 passades, a les 10 del vespre, vam acabar el Torriqueza Eres Tu, la formació de 3 dies d'abundància i creixement personal amb el Sergio Cánovas. Una gran experiència, amb molta energia. És la segona vegada que vaig a aquest esdeveniment i aquí avui analitzaré aquesta formació Torriqueza Eres Tu de Sergio Cánovas al mític Withing Center de Madrid. Benvinguts, benvingudes, amants, gràcies per seguir. Avui l'anàlisi del Torriqueza Eres Tu. Som-hi! Vaig viatjar a Madrid el dijous, la formació començava el divendres al migdia. Al matí em vaig llevar aquí a Madrid, estava en un Airbnb petitó que havia llogat per tots aquests dies. Torno demà dimarts cap al Berguedà i em vaig llevar, vaig sortir aquí a prop, estic a prop del Parque del Retiro, vaig sortir aquí al Parque del Retiro a córrer una estona, vaig tornar a l'apartament, dutxa, esmorzar, vaig anar a fer l'acreditació, a registrar-me per l'esdeveniment, vaig anar a donar una volta per Madrid, a la plaça Espanya, sí, pel centre, algunes cosetes que volia veure, que em venia de gust. Vaig tornar i a primera hora de la tarda ja vaig entrar a l'esdeveniment que començava Torriqueza Eres Tu. Torriqueza Eres Tu és una formació amb creixement personal i abundància que posa molt èmfasis en aquest tipus d'aprenentatge que fa que integrem molt millor la informació. No en l'escola que estàs assentat en un pupitre i el professor et dona informació i tu vas apuntant, sinó que hi ha dinàmiques, que hi ha ball, hi ha música, hi ha activitats d'impacte, sí, hi ha moviment, interactues amb les persones, que això fa que el nivell d'energia sigui molt més alt i la teva presència augmenti. Per tant, tot el contingut que s'explica, tot allò que es dona en la formació en quant a informació, ho integris molt més. Els 3 dies han sigut així. Vaig fer aquesta formació també l'any passat, al novembre, al Palacio Vista Alegre de Madrid. Aquest cop era Withing Center, o sigui, un escenari impressionant, un pavelló impressionant on juga el Madrid de bàsquet, on van els grans artistes a fer els seus concerts, o sigui que l'escenari era espectacular, llums, efectes especials, sí, per animar l'ambient. És una formació estil americà, estil, sí, estrella de rock, però molt interessant, sobretot per les persones que s'inicien en el creixement personal, en l'autoconeixement i en el tema dels diners, de les finances personals, que no saben res tret del que li han explicat a l'escola, no tens ningú que t'hagi explicat sobre aquests temes, doncs és una molt bona formació per fer. Les persones que ve de la seva primera formació en quant a desenvolupament personal, aquest Torriqueza Eres Tu, me les trobava entre les pauses al final del dia i era com, uau, quin pilot d'informació. A mi, en quant a la informació, en quant al contingut, podríem dir que en soc coneixedor i n'era coneixedor de tot. El que sí que la manera d'explicar-lo, la manera de transmetre'l, sempre et quedes amb alguna cosa nova, uneixes algun punt, agafes alguna idea. De fet, la meva estada aquí en aquesta formació no ha sigut només per enfortir més tot aquest treball personal i tot aquest treball amb l'àrea de l'abundància dels diners, de la riquesa, de la salut financera, que sí, que tot ajuda i quan ho tornes a escoltar, quan ho tornes a practicar, quan tornes a decidir, integres molt, però també volia veure i fixar-me, ja que jo també faig esdeveniments amb grups de persones, tot el que hi ha en quant a l'envoltori, el context de la formació, l'escenari, les llums, la música, la temperatura, sí, els efectes especials que ajuden a crear un cert ambient, les dinàmiques, com es transmet la informació, quin tipus d'activitats
hi ha com s'anima la sala, com sí, es fa que l'energia pugi, que la gent s'impliqui i prendre nota de tot això per seguir creixent, per seguir millorant i per poder-te oferir a tu els millors esdeveniments també. Crec que hi havia al voltant d'unes 4.000 persones a la sala, a la pista. Vaig comptar des de darrere 33 files i en quant a amplitud hi havia grups de 10 cadires, 20 i 10, per tant eren en total 60 per 63, més uns quants a la grada. Jo vaig calcular que hi havia unes 4.000 persones, més tots els que ho feien des de casa. Per tant, no es va omplir el Withing Center, però sí que amb les cortines que hi havia als costats i la sensació d'estar tancats a la sala donava la sensació d'estar ple a rebossar i per tant de molta energia. El Sergio Cánovas, que és el promotor, el coach que dona la formació, és un dels millors coaches en llengua espanyola, transmet amb molta energia, amb molta claretat, és un gran venedor, té una facilitat de paraula i de comunicació molt gran, amb molta potència, i fa que aquests esdeveniments tinguin un alt impacte. També hi van participar d'altres persones, com el Javi, el seu CEO, que va fer l'apartat de l'administració dels diners. També va sortir el Rubén Turienzo i que va comentar-nos alguna de les cosetes perquè una empresa, una emprenedoria es mantingui en bona línia i no fracassi. Ens van oferir el seu llibre Anticrisis, no a 20 euros com el pots trobar a tot arreu, sinó 10 euros, o sigui, jo crec que va vendre potser uns 1.000 llibres, calculo jo, pel grup de persones que va fer cua a comprar-lo. Jo també ho vaig comprar, però no em vaig esperar a la tarda, quan ja no hi havia cua. Crec que va vendre moltíssims llibres. També la seva dona va sortir, que és una gran comunicadora, no recordo el nom de pila, però és Nadal. També va fer un apartat i va haver certs espectacles, algú que va sortir a cantar, algú que va fer algun ball. Al final també va ser emotiu, el Sergio Cánovas li va demanar per casar-se, li va demanar matrimoni a la seva parella al final de l'esdeveniment. Una anècdota, una curiositat, i que ho fes amb aquest esdeveniment. És l'últim esdeveniment de Tu riqueza eres tu, no n'hi haurà cap més, perquè han decidit fer aquest esdeveniment en format de 4 dies per fer-hi cabre més informació. Donen una llibreta on tu pots seguir tota la formació, on hi ha el contingut, algun espai en buit on tu has d'omplir amb les paraules, perquè així es fa que t'impliquis, que les hagis d'escriure tu, que no t'ho donin tot mastegat i te n'hagis de fer conscient. La repetició és la mare de l'aprenentatge. Hi havia gent de tota Espanya, de totes les parts d'Espanya, també gent catalana, vaig trobar força gent catalana, també d'altres parts del món, de països sobretot de llengua espanyola, de Llatinoamèrica. Catalans em vaig conèixer varis, em vaig trobar varis, agradables sorpreses de diferents llocs, de Barcelona, de Sitges, de Girona, de Palamós. Curiosament, l'últim dia vaig conèixer un noi català de Palamós, vam estar xerrant una estona fent un cafè a fora en una de les pauses, va passar la seva mare, ens vam saludar, em va dir que volia parlar perquè tenia un projecte, ens vam conèixer, i em va dir que em volia comentar unes cosetes, i ens vam donar el WhatsApp, ens vam escriure al vespre, abans de sortir de l'esdeveniment, i vam quedar que ens trobaríem a fora, i em va dir que estava allà on ens havíem trobat fent el cafè, i quan vaig anar cap allà vaig reconèixer una noia que anava amb ella abans, la vaig saludar i n'hi havia dues més, i una em va dir em sones molt, crec que ens coneixem, i jo també li vaig demanar d'on era tot, i era una persona on jo havia anat a fer unes xerrades fa com, jo crec que era 2017 o 2018, i ella era la que portava al centre, o sigui que també ens anem trobant totes aquestes persones en aquest món. També ajuda molt aquests esdeveniments a pujar l'energia.
perquè tot és energia, perquè tal com tu penses, tu et sents, tu actues i tu obtens resultats. Per tant, si vols canviar els teus resultats has de canviar les accions que fas, per canviar les accions que fas has de canviar com et sents, per canviar com et sents has de canviar com et penses, per canviar com et penses has de canviar la teva programació mental, és a dir, les teves creences, i encara que es torni a fer la mateixa formació, aquí vas aprofundint com traient capes de la ceba per anar canviant creences, i crec que és molt útil. I també la pujada d'energia, que significa assistir a formacions com aquesta. Me n'espero una altra, a la que estic inscrit, que si l'univers m'ho permet hi aniré, que és al setembre a Alemanya, a Colònia, amb el Tony Robbins, Unleash the Power Within, Desperta el poder que portes dins. Serà també el meu segon cop en aquesta formació. El primer el vaig fer a Londres el 2019. Si em ve la inspiració i tot surt com m'agradaria que sortís, també et faré un anàlisi de la formació del Tony Robbins. I doncs, de totes aquestes informacions d'aquestes persones, sí, et vas quedant la manera de pensar, vas generant canvi de creences, vas pujant l'energia, sí, i es va produint canvi, perquè la formació contínua és un dels hàbits indispensables per seguir millorant, perquè d'allà on estàs, allà on vols anar, el que necessites és informació. La informació s'adquireix a través de la formació, de la lectura, de prendre consciència, d'estudiar, de la formació. Per tant, per fer allò que vols fer necessites una informació. I aquesta informació moltes vegades està en aquest tipus de formacions que no està habitualment, no hi està mai en les formacions reglades. T'has preguntat alguna vegada per què a la formació reglada no hi ha tot aquell contingut que realment és útil per la vida, perquè tu pots estar des dels 4 anys fins als 24 estudiant, vas a la universitat, surts i pots ser un bon arquitecte, pots ser un molt bon advocat, pots ser un molt bon dentista, i això és una part molt important de la teva vida, però n'hi ha una altra que és transversal, que et servirà per tot, no només per potenciar tota aquesta carrera professional a la que vols dedicar-te, sinó amb les relacions, sinó amb el benestar, amb la felicitat, amb ser més conscient, amb gestionar millor tu per dintre, tu per fora, amb allà on interactues, amb l'alimentació, amb l'abundància, amb la salut, amb l'economia, que és clau. Sí, els diners és una eina que haurem de fer servir la resta de la nostra vida, si no ens anem a viure dalt d'una muntanya i ens tornem autosuficients, si no ens tornem un ermità, i per tant aquest contingut, aquesta formació, aquesta informació hauria d'estar a l'abast de tothom, i com que no hi és, hi ha d'haver esdeveniments com aquest. Posaria una nota alta a l'esdeveniment. No vaig assistir absolutament a totes les hores, alguna quan a mi em va semblar que el contingut s'havia donat i sabia més o menys el que venia, que era que el Sergio Esmoldó en ventes estava oferint fer una altra formació amb descompte, aprofita aquests esdeveniments on hi ha tot aquest grup gran de gent per fer aquestes ventes, que ho trobo molt bé, i sé que la gent que compra aquestes formacions li aniran molt bé a aquestes formacions. Sí que m'agrada també prendre del missatge de com es ven, però he fet la formació HIT, formador de l'impacte, amb el Javi Rodríguez, un dels alumnes del Sergio Cánovas online, i hi ha un apartat que és la venda en escenari, un altre apartat que és ventes. Les he fet, sé que aquest punt em queda molt marge de millora, però hi va haver algun moment que vaig sortir de la sala, tot i que sí que em vaig anotar alguns punts, o el que jo creia important que volia veure, ho vaig veure. De fet, cada dia he vingut aquí al Parque del Retiro, del que conec de Madrid, que he vingut unes quantes vegades, és dels llocs que més m'agraden. Sí que puc anar a la Gran Via, puc anar a algun lloc així emblemàtic, però aquí a la natura realment és connexió, i si toquem, ara estic tocant amb la pell, no em veus les cames, però amb la pell al terra, això produeix un benestar.
hi ha intercanvi d'ions, sí, entre la Terra, el planeta i el teu cos, i fa que l'estrès es rebaixi. I cada dia he vingut a córrer aquí al Retiro al matí, fent una miqueta d'estiraments, algun abdominal, unes quantes flexions, tornar, dutxa, esmorzar i cap a la formació. I m'he despertat sense rellotge a l'hora que em despertés i tots els dies he arribat a l'hora. Sí que el diumenge vaig arribar més tard, vaig arribar passades les 10, tot i que ens havien convocat a les 9, però vaig arribar just quan es començava el contingut, sí, perquè abans havia sigut dinàmiques de fer moure la gent, activar el personal, recordar el que es havia treballat el dia abans, sí. Deixant-me portar, ha sortit tot rodó. Espero que em queda un dia aquí a Madrid, avui, i demà torno, també surti tot fluid, i a partir de dimecres, que demà dimarts a la tarda ja estaré a Puig-reig i posaré l'agenda en ordre i prepararé el que queda de la resta de la setmana, i dimecres ja torno amb les sessions individuals, que crec que dimecres i dijous tinc els 2 dies bastant plens en quant a sessions. Tu riqueza eres tu, una bona puntuació, recomanable, tot i que era l'última edició amb aquest format. N'hi haurà, crec que es dirà la maestria de la riqueza, i serà en format 4 dies, doncs segurament també serà molt recomanable, i et recordo que de fet per això vaig a aquestes formacions, per seguir-me formant, primer per mi, per posar les coses en pràctica. Moltes ja les he posat en pràctica, la gran majoria, i des de fa temps que les poso en pràctica, però també per aprendre a veure els millors en directe, per jo després també poder-te oferir a tu la millor formació. I Cash, creació d'abundància amb sentit i harmonia, si tot va bé, el maig que ve hi haurà una nova edició, segurament també serà a Manresa, i on tindràs l'oportunitat d'entrar en aquest món. I si no t'has plantejat mai el tema sobre els diners, crec que és bàsic, perquè sense canviar de lloc de feina, sense canviar res de la teva vida, només canviant, marcant alguns punts, ajustant, sí, alguns cargols, et pots acostar i encaminar-te cap a la llibertat financera. Sigui el teu sou, fent les coses bé. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Si ho sents, pots donar like o el pots compartir, això ajuda a que arribi a més gent i que aquest contingut es vagi escampant, també que més persones em vagin coneixent. I m'acomiado des d'aquí, des del Parc del Retiro, amb aquest so del cant dels ocells de fons, d'aquest verd, que aquest juliol està maquíssim a aquesta zona, que he vingut aquí a un lloc on estic ben tranquil per gravar aquest vídeo. Que tinguis un inici de setmana espectacular, puja l'energia, escolta el cor, i per una setmana triomfadora des de l'amor. Gràcies, gràcies, gràcies.